el salat ponent aparella la brava gent d'aquesta mar, heroica de tants trumfos, d'arriba a riba sotmesa, amb el sabre menat per mans de sang qui vela. Cap! Natge de Campeller! No ha tingut el llaç al coll! No hem de ser-hi nosaltres! Parte! O cadenes! Decidiu! Cansats! Pilotants del Campello! Amunt el cor! Avant l'acer! No és cap Hèrcules el turc. El gran mit de les armes. És l'himne amb què vencerem. Ve a la mar, ve a l'arena. Voleu guerra? La tindreu! Si voleu sang, en tastareu! Si voleu hissar la senyera, serà com a mortalla vostra! Si voleu furtar-nos la plaça, no voleu més el tren de l'alba. Que les armes responguen! La torre serà nostra! Mare de Déu dels desemparats! Feu socors a la gent opresa! Visca la Mare de Déu! Visca el poble valencià! Visca el Campello!